s'oferia Deco. Ronaldinho veu el moviment de tot, la passada és curta, tot l'avantatge hauria de ser per... temporades, ja és internacional, ha participat a tots els projectes per ser àrbitre internacional de la FIFA i a tot ha tret molt bona nota. Esperem que avui també sigui així i que parlem al final d'un gran partit i no d'un bon o un mal arbitratge. No ha xiulat mai un Barça-Madrid, és el partit número 71 d'aquest home a primera divisió. Atenció perquè és llicenciat en Ciències Polítiques i Sociologia. Comença el partit. El mallot de porter groc, la pilota groga més preocupant serà, veritablement, però jo crec que està molt provada. Si la trajectòria pot fer estranys. Bona jugada de Ronaldinho, centrada de Belletti. No ha pogut rematar Larsson per ben poc. Veiem que Larsson, com dèiem, està ubicat a la banda dreta. D'inici partit com a extrem dret Larsson. Defensivament, el Barça encaixa el 80% dels gols en els primers minuts de la primera i de la segona part. De manera que cal que surti fora i no es deixi sorprendre. Un altre intent de jugada de Ronaldinho, pilota reforçada. Aquesta setmana van jugar les seleccions d'Espanya i Inglaterra. La gent xiula Figo, però aquest arriba a l'àrea, perill. S'ha creuat una altra vegada Oleguer per ajudar Gio, que és qui s'endú finalment la pilota. Intervé Márquez, juga Xavi, passada complicada per Deco, que hi arribarà. Pillada de Roberto Carlos. De tota manera s'ha de dir que la pilotada ha sigut una pilotada, la falta Ronaldo. Primer problema davant de la porteria de Víctor Valdés. Queda totalment lliure perquè es pugui incorporar Belletti ocupant la posició pràcticament d'extrem. Els rebots també afavoreixen Ronaldinho, finalment la treu. Que va jugar l'últim partit al camp del Betis. Xavi a l'esquerra per Ronaldinho, davant de Salgado. Intenta un detall Ronaldinho, posa la cama Salgado, torna. Ha intentat l'elàstica Ronaldinho davant Mitchell Salgado. Fuera! Fuera! Forçant el segon corna que ja s'ha servit en curt. I que permet a Deco intentar un xut a porteria. Ha desviat Zidane. No, Roberto Carlos, perdó. Ha desviat Roberto Carlos, que somriu. Aquí tenen Zinedine Zidane, una altra vegada la pilota a la cantonada. Venga, venga! Ordres Puyol, que marqui Ronaldo, que no tingui un metre en el contraatac. Et fa llançament del corn, ara sí que és bo, vol rematar Márquez, la vol recollir Xavi, com dèiem, en el segon pal. Aguanta la pilota el de Terrassa, l'assistència l'ha tallat. Quan veuen també com van les votacions pel millor del partit, els seus missatges els esperem al 70-33. SMS al 70-33. Posa la directa Ronaldinho. Fa la bicicleta, prova el xut. La pilota contra el cos de Salgado. Una altra vegada és Deco qui busca l'àrea ara pel mig. Cau a terra, llei de l'avantatge, prova el xut Tetó. Ha creuat massa la pilota, però és el primer xut a porteria. Sembla una mica obsessionat amb buscar la penetració pel centre, amb dos o tres accions individuals de Ronaldo. Jugar Deco, aquest per Belletti. Belletti intenta superar la pressió de Zidane, avança Belletti, bon moviment amb el cos de Larsson, Eto'o per Larsson, Larsson per Belletti, jugada clara del Barça, la centrada cap Eto'o, la treu Salgado. Tornarà a intentar Eto'o, que ja pressiona, deixa jugar l'àrbitre, fica la llei de l'avantatge, passada el primer toc de Márquez per Ronaldinho, davant de Salgado, bicicleta, ai, la centrada enrere, cop de cap fora! Xavi, si que ho veu, Gio, dins l'àrea, l'espera Eto'o, en el segon pal, aquí, Eto'o! Sí, perquè Eto'o xuta la pilota i després va buscar el refús, un refús que no es produeix perquè Iker agafa la pilota amb seguretat. Aquí ho veurem i ara apareix Eto'o i colpeja, és a dir, i de 10 partits només una derrota l'any passat a Vigo. Doncs la passada de Guti es dona per bona, perill, l'està esperant Ronaldo, la pilota va cap a Ronaldo, llença a terra Carles Puyol, ajuda Xavi i el Barça salva la situació.
I ara cap a l'altra banda. Belletti amb Deco. Deco per Xavi. Li diu Xavi que la reculli Ronaldinho. El Gaúcho se'n va cap a l'àrea. Posa la... més espectacular que efectiva. Passada enrere de Roberto Carlos. Xuta, Zidane fora. Demana en corna, dona servei de porta. El primer xut del Madrid. Doncs Xavi, si et perdones, aquests canjos almenys fan mal, perquè Guti ha posat una cara com si l'haguessin donat una puntada de peu, eh? Sí, sí, sí. El xut. Abans li han quedat dos cornes curts a Deco. Aquest és millor, la rematada de Márquez. No, la pilota se'n va... Eto, hi ha opció. Ronaldo, Ronaldinho, Ronaldinho amaga, ho intenta parar, fora. Corna. Ha tocat amb la punta dels dits Casillas, corna. Vol deixar espai Rafa Márquez. Doncs Deco, el llançament de Deco, fora. Eto, Belletti, el rebut també és pel Barça. Belletti fa un embolic, però ningú el pressiona, encara pot preparar la centrada buscant el cap de Larsson, que remata fora. Aquestes són les de Larsson. Ja fa rato que està demanant, sobretot en banda dreta, quan estan en posició de centrada, bé sigui Belletti, bé sigui Deco. Tim, la seva gran capacitat ofensiva, però de vegades té algunes llacunes en defensa que ha de millorar. Hi ha una possibilitat de sortir al contraatac, però Eto ha posat la directa, supera l'entrada duríssima de Pavón, fa la ziga-zaga, Eto que cau, penal, penal, acció personal de Samuel Eto, que acaba de posar de manifest que el Barça ha encertat amb aquest fitxatge. Que li ha de donar les gràcies a Zinedine, facilitat pasmosa, i a partir d'ahir, doncs, només ha participat Eto, només ha participat Eto. Cap jugador més del Barça ha participat, ho ha fet tot sol ell. Jo, Ronaldinho, gol! El tercer del Barça, festa major al Camp Nou. Fixa't la celebració, que és com si fos el primer gol, no? Com si fos el primer gol que obligués el marcador, no? I és el tercer, i és la sentència, però pràcticament a falta de 15 minuts del partit està fent tercer. Àngel, perdona, si fan el quart, aplaudirem més cap al primer, segur. Tornen a fer el mosaic, ara evidentment hi ha una mica, els cartells ja una mica són de penja i despenja, però la veritat és que la festa és espectacular a les graderies de l'estadi. Segon gol de Ronaldinho a la Lliga, també havia marcat de penal davant de l'Osasuna en la vuitena jornada, i cal recordar que Ronaldinho a la Lliga de Campions havia fallat un penal a Glasgow. Passada enrere, també juga amb els peus Víctor Valdés. Puyol fa una miqueta de barret, es guanya l'ovació del públic, la té Xavi. Victòria del Futbol Club Barcelona. Guti, Silvinho com ha pogut, prova el xut Figo, fora. El Madrid se'n va sense xutar entre els tres pals cap vegada. Sí, sí. S'ha acabat, eh? No vol que se li espatlli l'actuació. Un segon, 47 clavat. Barça-Reial Madrid amb aquesta demostració de bon futbol que ens ha ofert el Futbol Club Barcelona. 3-0. Marcava Xavi, meravellosa, eh? No, però és que, de fet, és increïble que Casillas, mira la cara de García Ramón, Casillas i Roberto Carlos no hagin estat atents a aquesta passada que quedava curta de Ronaldinho, però s'ha de... Però de moment la festa ja és important a la graderia. S'ha de tocar de peus a terra. Això és un partit entre els dos grans de la Lliga Espanyola. Ronaldinho dins de l'àrea. Segona opció clara. De... Fuera! Fuera! Forçant el segon corna, que ja s'ha servit en curt. Fuera! I que permet a Deco intentar un xut a porteria. Ha desviat Zidane. No, Roberto Carlos, perdó. Ha desviat Roberto Carlos, que somriu. Aquí tenen Zinedine Zidane. Una altra vegada la pilota a la cantonada. Venga, venga!
rebre ordres Puyol, que marqui Ronaldo, que no tingui un metre en el contraatac. Et fa el llançament del corn, ara sí que és bo, vol rematar Márquez, la vol recollir Xavi, com dèiem, en el segon pal, aguanta la pilota el de Terrassa, l'assistència l'ha tallat. Quan veuen també com van les votacions pel millor del partit, els seus missatges els esperem al 70-33. SMS al 70-33. Posa la directa Ronaldinho. Fa la bicicleta, prou el xut. La pilota contra el cos de Salgado. Una altra vegada és Deco qui busca l'àrea ara pel mig. Cau a terra, llei de l'avantatge, prova el xut Tetó. Ha creuat massa la pilota, però és el primer xut a porteria. Sembla una mica obsessionat amb buscar la penetració pel centre, amb dos o tres accions individuals de Ronaldo. Jugar Deco, aquest per Belletti. Belletti intenta superar la pressió de Zidane, avança Belletti, bon moviment amb el cos de Larsson, Eto per Larsson, Larsson per Belletti, jugada clara del Barça, la centrada cap Eto, la treu Salgado. Tornarà a intentar Eto, que ja pressiona, deixa jugar l'àrbitre, aplicant la llei de l'avantatge, passada el primer toc de Márquez per Ronaldinho, davant de Salgado, bicicleta, ai, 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 disculpen. Sí, perquè Eto xuta la pilota i després va buscar el refús, un refús que no es produeix perquè Iker agafa la pilota amb seguretat. Aquí ho veurem i ara apareix el llançament de banda, doncs juga amb Ronaldinho, posa el cap pavon, li cau a Xavi. Xavi trepitja la pilota, busca com donar-li una altra vegada a Gio. Gio amb Ronaldinho, no hi ha fora de joc. Ronaldinho fa l'assistència per Deco, Deco per Gio, Gio pot marcar. De tribuna, anava de futbol, però això ha canviat, Sí. Aquest és un Barça-Madrid, s'ha de ser en tot moment allà gran il·lusió, però ha de ser partista. Per tant, un Diano Mayenco que pot xular al començament de la segona meitat, ara mateix ho fa, comença doncs el segon temps d'aquest gran partit. Deco treu pavon, Guti la fa arribar a la posició de Zidane, però vegin on és Ronaldinho intentant agafar la pilota. Doncs l'ordenador ha triat un bon àrbitre, àrbitre en projecció, 4 temporades, ja és internacional, ha participat a tots els projectes per ser àrbitre internacional de la FIFA i a tot ha tret molt bona nota. Esperem que avui també sigui així i que parlem al final d'un gran partit i no d'un bon o un mal arbitratge. No ha xiulat mai un Barça-Madrid, és el partit número 71 d'aquest home a primera divisió. Atenció perquè és llicenciat en Ciències Polítiques i Sociologia. Comença el partit. El mallot de porter groc. La pilota groga més preocupant serà, veritablement, però jo crec que està molt provada si la trajectòria pot fer estranys. Bona jugada de Ronaldinho, centrada de Belletti! No ha pogut rematar Larsson per ben poc. Veiem que Larsson, com dèiem, està ubicat a la banda dreta. D'inici partit com a extrem dret Larsson. Defensivament, el Barça encaixa el 80% dels gols en els primers minuts de la primera i de la segona part. De manera que cal que surti fora i no es deixi sorprendre. Un altre intent de jugada de Ronaldinho, pilota reforçada. Aquesta setmana van jugar les seleccions d'Espanya i Inglaterra. La gent xiula Figo, però aquest arriba a l'àrea, perill. S'ha creuat una altra vegada Oleguer per ajudar Gio, que és qui s'endú finalment la pilota. Intervé Márquez. Juga Xavi, passada complicada per Deco, que hi arribarà. Pillada de Roberto Carlos. De tota manera s'ha de dir que la pilotada ha sigut una pilotada, la falta Ronaldo. Primer problema davant de la porteria de Víctor Valdés. De tot totalment lliure perquè es pugui incorporar Belletti ocupant la posició pràcticament d'extrem. El
rebots també afavoreixen Ronaldinho, finalment la treu que va jugar l'últim partit al camp del Betis. Xavi a l'esquerra per Ronaldinho, davant de Salgado, intenta un detall Ronaldinho, posa la cama Salgado, corna. Ha intentat l'elàstica Ronaldinho davant Mitchell Salgado. Fuera! Fuera! Forçant el segon corna que ja s'ha servit en curt. I que permet a Deco intentar un xut a porteria, desviat Zidane. No, Roberto Carlos, perdó. Ha desviat Roberto Carlos, que somriu. Aquí tenen Zinedine Zidane, una altra vegada la pilota a la cantonada. L'ordre és Puyol, que marqui Ronaldo, que no tingui un metre en el contraatac. Ha fet llançament del corn, ara sí que és bo, vol rematar Márquez, la vol recollir Xavi, com dèiem, en el segon pal. Aguanta la pilota el de Terrassa, l'assistència l'ha tallat. Quan veuen també com van les votacions pel millor del partit, els seus missatges els esperem al 70-33. SMS al 70-33. Posa la directa Ronaldinho. Fa la bicicleta, prova el xut. La pilota contra el cos de Salgado. Una altra vegada és Deco qui busca l'àrea ara pel mig. Cau a terra, llei de l'avantatge, prova el xut Tetó. Ha creuat massa la pilota, però és el primer xut a porteria. Sembla una mica obsessionat amb buscar la penetració pel centre, amb dos o tres accions individuals de Ronaldo. Jugar Deco, aquest per Belletti. Belletti intenta superar la pressió de Zidane, avança Belletti, bon moviment amb el cos de Larsson, Eto per Larsson, Larsson per Belletti, jugada clara del Barça, la centrada cap Eto, la treu Salgado. I tornarà a intentar Eto, que ja pressiona, deixa jugar l'àrbitre, aplicant la llei de l'avantatge, passada el primer toc de Márquez per Ronaldinho, davant de Salgado, bicicleta, ai, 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 Xavi, si que ho veu, Gio, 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 dins l'àrea, l'espera Eto, en el segon pal, qui? Sí, perquè Eto xuta la pilota i després va buscar el refús, un refús que no es produeix perquè Iker agafa la pilota amb seguretat. Aquí ho veurem i ara apareix Eto i colpeja. El control de Ronaldinho. S'oferia Deco. Ronaldinho veu el moviment d'Eto, la passada és curta, tot l'avantatge hauria de ser per... Casillas. I com s'ha canviat la pilota de peu, Xavi? Meravellosa, eh? No, però és que, de fet, és increïble que Casillas, mira la cara de García Ramón, Casillas i Roberto Carlos no hagin estat atents a aquesta passada que quedava curta de Ronaldinho, sí, sí. Però de moment la festa ja és important a la graderia. S'ha de tocar de peus a terra. Això és un partit entre els dos grans de la Lliga Espanyola. Ronaldinho dins de l'àrea. Segona opció clara de Ronaldinho. La passada per aquí. No ha arribat a la posició de Xavi. L'ha tret Beckham a fora de banda. Ha de xutar, Ronaldinho. Ha de xutar i, a més, ho pot fer. No? Aguanta, Xavi. La deixa per Ronaldinho. La passada amb intenció per Larsson. L'assistència per Deco, que salva el fora de banda com pot. Trepitja la pilota. Busca una bona centrada, que acaba sent un xut. Ha ajustat a la base del pal dret. Quin mal de cap té Mitchell Salgado a la banda dreta. Quan no té Ronaldinho li apareix Deco, quan no li apareix Deco... Sent inferior futbolísticament del que s'espera per tot l'embolcall que es fa del partit, no? Avui de moment està responent. Avui de moment el futbol que s'està veient i la intensitat sobretot, que em sembla grandíssima. Ull a Ronaldinho. Ronaldinho que prova el xut! Fora! Amb Canyo inclòs.
És un anar i venir buscant la porteria d'Iker Casillas. Aquest és el Madrid, perd opcions, però Figo fa la centrada, posa la cama, Oleguer. I el Barcelona supera la pressió del Madrid amb una sortida de Ronaldinho, un detall de qualitat una vegada més, passada el primer toc, sempre risc, però el rebot afavoreix Figo, protesta el Camp Nou, se'n va Figo cap a l'àrea. Dos homes el vigilen, això permet Salgado arribar a l'àrea, provar el xut, Salgado fora. Buscant aquí passar-li també baixava Larsson, és una... Casillas ha passat a un pam del cos de To. Posa el cap Oleguer, s'ha de vigilar, la recull Beckham, es mou Ronaldo, la passada pel centre per Zidane, perill, prova el xut, Zidane fora! Perillosíssima la sortida del Real Madrid al contraatac, tota la intenció del món amb el xut creuat de Zidane, i el marcador està així, el marcador està amb el 2-0 amb un gol del Madrid. El Barça en atac, és Belletti per Deco, Deco busca les centrades, mou Eto, pilota que va per baix, Eto intentarà el dribbling, Eto deixa una altra vegada per Belletti que pot fer la centrada, el primer toc. No arriba Larsson, ho provarà Ronaldinho, li ha sortit molt malament. És que buscava el gol de bandera, perquè qualsevol altre àngel hagués buscat un xut. En molta de la seva etapa al Real Madrid, ha passat a ser el mig defensiu, eh? Centrada de Figo, problemes, fora! Doncs ja hem vist. Recriminada general de Puyol, de Víctor Valdés, i és per no estar atents al llançament. Estem més pendents de fer la tanca defensiva, més pendents de l'home aquí marcar, i en canvi, com veiem, Roberto Carlos ha tret rapidíssimament a Figo, que estava tot sol. O ho ha rematat bé, una...